lugar debe tener una cultura bien definida de empresa en la que quede muy claro la necesidad o las ganas de trabajar en los mercados de exportación. En segundo lugar, es esencial tener un plan estratégico a medio y largo plazo que defina exactamente qué queremos hacer, en qué mercados queremos trabajar y evidentemente que deje muy claro cómo vamos a financiar, si es posible, financiar esta salida a estos mercados de exportación. Otro de los grandes puntos, importantes que debe tener en cuenta la pyme que quiera salir a los mercados de exportación es tener un equipo profesional que se lo permita. Esto es importantísimo para mí. A nivel específico, y creo que lo más importante que tiene que tener es un buen estudio de mercado, analizando todos los temas, sean temas legales, sean temas de marketing, de mercado, temas precios, un buen estudio de mercado. En segundo lugar, el punto más importante para mí, o uno de los puntos más importantes, es que focalizar bien el mercado en el cual queremos trabajar. Y en tercer lugar, tener una constancia y no tener prisa, tener constancia y tener los recursos y las ganas de llegar al éxito. Seguro que llegará. Tenir-ho molt inculcat a la cultura de l'empresa. Des de l'inici es va tenir molt clar que es tenia que anar a tots els mercats. És a dir, mai es va pensar només treballar en el mercat nacional. Tot i que no, des de l'inici estava molt clar el voler treballar a tots els mercats, mercat nacional i mercat d'exportació, realment l'any 2000 estàvem treballant un 80% en el mercat nacional i un 20% en el mercat d'exportació. Tot i així, no vam defallir en cap moment i en aquest moment, en 10 anys, hem passat a canviar les dates. En aquest moment estem, any 2012, estem més del 80% en el mercat d'exportació i la resta del mercat nacional. Respecte al futur, els punts més importants que creiem que es tenen que tenir en compte és focalitzar molt bé els mercats en els quals volem treballar. En aquests moments estem treballant ja en molts mercats, però concretament estem treballant en 54 mercats i el nostre pla estratègic està pensant en treballar en 20-25. Un altre tema molt important que contempla el nostre pla estratègic és que és abans de començar en qualsevol mercat, és molt important o és importantíssim o marca que ho farem, és tenir un molt bon estudi de mercat. L'objectiu que tenen és conèixer molt bé els consumidors, en quins nivells de preus ens movem, quina és la nostra competència i a partir d'aquí desenvolupar el pla per cada país en concret.